El curs de medicina tradicional xinesa és el més complet de totes les teràpies naturals. Hi ha 5 formes terapèutiques a tractar i és un dels millors que hi ha dins la medicina natural. L'acupuntura és una de les eines, potser la més famosa i la més coneguda, per tractar el dolor tant agut com crònic. Després tenim també el massatge oriental, anomenat tuina, un massatge molt bo rehabilitador. Tenim la planta medicinal, la fitoteràpia. Tenim també el shiatsu, un altre tipus de massatge també dins la medicina oriental. I finalment també tenim la dietètica i nutrició, per saber què ens alimenta bé. Tenim tot el material de suport necessari i adequat, perquè l'alumne el pugui fer presencial, com també que el pugui fer online. Totes les assignatures del curs estan dissenyades d'una manera didàctica, atractiva i amb el suport constant del professor. L'escola estableix un calendari de pràctiques per fer les pràctiques semipresencials que és per adquirir un nivell necessari en el curs. El Centre de Teràpies Integrals es distingeix pels preus, per la seva flexibilitat, pel seu tracte personal i per la proximitat. Amb els cursos online podràs aprendre tot el que necessites per convertir-te en un terapeuta. I podràs fer-ho des d'on vulguis, assistint només als seminaris pràctics que es requereixen en els cursos. És el curs que et pot donar més garantia, més seguretat i més professionalitat.